Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Avui és el Dia Mundial del Teatre i estava pensant que nosaltres, els presentadors de televisió, també moltes vegades ens toca fer una mica de teatre. Felicitem a tota la gent que celebra aquest Dia Mundial. Aquí al nostre territori tenim moltíssima gent que es dedica al teatre, sigui amateur o sigui professional, i també moltes sales que aposten pel teatre i ens porten representacions importants. Precisament aquest proper cap de setmana, el dia 31, tindrem una al Felip Pedrell de l'obra Gossos, de la que ja en parlarem, ja que estem al Dia Mundial del Teatre. Però, d'altra banda, també els hem de presentar el programa d'avui. Quins seran els continguts? Avui continguts relacionats amb les fires, amb dues fires importants que arribaran properament al mes d'abril aquí a les nostres terres. Una és la Fira Literària City Mulet i l'altra és Fira Arrels. La City Mulet arriba a Jesús i Fira Arrels arriba al poble de Tivenys. De tot plegat en parlarem a continuació de què és el que s'estan preparant, però a l'hora de començar, com sempre, ho fem amb la paraula ebrenca. Aquesta paraula que avui ens arriba precisament amb una novetat, amb aquestes il·lustracions que ens ajudaran a descobrir encara molt més la paraula. Són les il·lustracions del diccionari il·lustrat de Joaquim Moya i Benet, que gustosament col·labora amb nosaltres. La paraula comença amb la lletra A i el seu significat és convidar. Quina és aquesta paraula ebrenca que comença amb la lletra A i que significa convidar? Nosaltres, de moment, us convidem a l'Estret de Magallanes, que comença ara mateix. Avui jo us deia que era el Dia Mundial del Teatre i, de fet, la setmana passada, també el dia 22, em sembla que van fer una celebració al poble de Jesús. Ara els hi explicarem. Perquè, primer que res, el primer convidat que tenim és l'alcalde de Jesús, Víctor Ferrando, que precisament ens ve a parlar de la Fira Literària. Però tal com té... Hola, Víctor, benvingut. Jo sempre vaig molt embalada perquè aquí el temps és or. Te comentava, jo el dia 22 vau fer la celebració, no? Bé, no hi va cap acte en concret. Són 29 anys. Sí que es va celebrar els 25 i, evidentment, els 30 també s'haurà de celebrar, més enllà d'anar sumant anys a una administració que no un poble, que el poble en té uns quants més. Una administració que, a més, està portant a terme, perquè jo ara pensava, fa 4 dies vau vindre a parlar-nos ja del concurs dels olis, però on arribarà la Fira de l'Oli? I ara, ja el més immediat, aquest mes d'abril, és la Fira Literària City Mulet. Sí, de fet, els propers 14, 15 i 16, arribem a la 15a edició de la Fira Literària Joan Cid i Mulet, i la veritat és que després de l'aturada forçada per la pandèmia l'hem intentat reprendre, i la veritat és que cada vegada més plena d'activitats i intentant que cada any hi pugui haver alguna novetat. Sí, perquè jo me'n recordo que va ser una fira que va començar molt poquet a poquet, però és una de les fires ja referents a nivell literari aquí a les Terres de l'Ebre. Com podríem veure aquesta evolució? Com la valoraries tu? Bé, de fet, possiblement la part firal o la part d'estants és la més petita, és la més reduïda i és la que menys evolució ha tingut, potser. Però sí que és cert que tota l'activitat complementària, la que envolta a tot el que és la fira, totes les activitats paral·leles que es realitzen tant el mateix cap de setmana com els dies previs als diferents centres educatius, la veritat sí que ha anat creixent i a poc a poc, en el pas del temps, ha anat sonant, ha anat ressonant pel territori, i possiblement això, qui ho podria explicar més, són els diferents regidors que al llarg d'aquest temps han anat portant la coordinació de la fira. Però un dels trets més característics seria les dificultats que hi havia al començament a l'hora de posar-te en contacte per a qui vingués a la fira. I ara, després de 15 anys, per sort, és molta la gent que es posa en contacte amb nosaltres per a poder-hi participar. Clar, nosaltres li diem fira, però al final acaba sent com una festa literària en la que hi ha presentacions literàries, en la que hi ha les parades i en la que hi ha moltes activitats. De fet, una de les activitats, i ha sortit recentment el cartell publicat, són les bases del 15è concurs de treballs de recerca en llengua, literatura o exili català, que són també complements a la fira. Sí, de fet, es porta realitzant des de l'inici, pràcticament, i el que pretén també és això, és fer participar els centres educatius de Terres de l'Ebre en els diferents àmbits, tal com has comentat.
en dues intencions, no? Una vegada fomentar i potenciar aquest interès per part dels alumnes dels diferents centres i cada vegada puguen tindre el reconeixement de veure la seva obra publicada, que és el que fem, no? Els guanyadors els publiquem l'obra i entenem que no deixa de ser un al·licient per a qualsevol estudiant que més enllà de fer el seu treball de recerca pugui veure com s'acaba convertint en un llibre editat i, i evidentment, doncs, en esta doble vessant, no? Intentem ajudar els centres a potenciar l'interès per la literatura i a la vegada doncs, també premiar aquells que s'hi dediquen. Perquè als centres escolars i a la biblioteca també de Jesús, què és el que s'hi fa els dies, durant els dies de la fira o inclús els dies previs? Bé, dins el que és a la biblioteca hi ha diferents tallers i activitats vinculades. De fet, durant tot l'any hi ha activitat a la biblioteca, des de contacontes, tallers, en funció de l'època de l'any que ens trobem. L'últim que vam tindre va ser taller de primavera. I van fent durant els dies que, a mesura que ens anem apropant a la fira, les activitats estan totes vinculades a l'àmbit literari i des dels centres educatius hi ha diferents activitats que les organitzen i les programen els mateixos centres i que poden anar des de lectures de textos en algun moment o inclús en el servei de menjador. Hi ha hagut determinats anys que s'han fet postres literàries, a vegades acompanyats per algun escriptor, o a vegades els mateixos mestres del centre són els que van dirigint les activitats que van fent en els dies previs. De fet, entre les novetats destacades i adreçades d'una manera especial al públic infantil, que també és aquest públic que al final s'acabarà fent consumidor de llibres, no? I és fer una miqueta de pedagogia. Per exemple, una de les novetats és el tresor de les lletres, una gincama. Parlem d'aquestes novetats que arribaran a la fira d'enguany. Bé, s'ha intentat estructurar una mica la fira i més enllà de les nits, on pot haver una part més d'actuacions musicals o pot haver un altre tipus d'actuacions. El dissabte al matí és on se concentra més tota la part de presentació de llibres, on es fan les diferents micropresentacions, els diferents reconeixements, com l'atorgament del guardó Fem Lletra, que també fem coincidint en la fira persones rellevants que entenem que han contribuït a difondre les lletres ebrenques, on també el dissabte al matí està la part que comentàvem ara dels treballs de recerca. Així com al matí estava més encarat en aquest tipus d'activitat, a la tarda el que fem és intentar fer activitats adreçades al públic més jove, no? Públic infantil, públic juvenil, i com a novetat enguany s'està treballant en una gincama que contemplarà diferents proves, evidentment totes vinculades en l'àmbit literari, i que a la vegada barrejaran noves tecnologies, tampoc sense desvetllar massa, però bueno, hi haurà una part que pot anar lligada a l'utilització de dispositius mòbils que obligarà a fer una passejada pel poble i a descobrir racons del poble, com també altres que puguen anar vinculats ja més directament en una activitat dalt a l'escenari, on fent referència a alguns textos, a alguns llibres, a algunes cites, puguen anar responent una sèrie de preguntes en la intenció d'obtindre punts i el guanyador pues, obtindre el premi, que en aquest cas, per ser la primera vegada, és un entrades a PortAventura per als guanyadors. De fet, el 14, 15 i 16 d'abril encara estem en temps, encara no han sortit publicades, com aquell que diu, totes sí que han sortit publicades les bases dels concursos perquè la gent s'anime i participe, però com aquell que diu, encara no tenim ni el programa tancat, no? Hi haurà micropresentacions, com ben bé comentaves. Mos pots dir noms d'autors que hi participen a la fira enguany? Jo, la veritat, en aquest moment, de memòria, prefereixo no citar-los perquè me'n deixaria algun i em sabria mal. Sí que és cert que estem acabant de tancar el que és tota la programació. Bàsicament, el problema que es troba en aquests moments Pere Panisello, que és el regidor que està portant directament ell la fira, és poder encabir tota l'oferta que hem tingut i que, com deia abans, no? Ja no és tindre que anar a buscar, sinó que ens ofereixen i, evidentment, volem encabir-ho tot. No pots dir que no. I fa falta acabar de concretar horaris per a poder anar encaixant-ho tot i donar-hi cabuda a tot. Sí que és cert que estàvem sobre les 10 micropresentacions dilluns. És d'esperar que d'aquí a que tanquéssim n'hi haurà alguna més, possiblement.
Tot i això, els noms, fins que no tindrem el programa tot ja tancat i definit, i en els horaris quadrats Ja tindrem l'oportunitat de parlar-ne, però sí que no m'agradaria acabar l'entrevista sense parlar d'una cosa molt important, i és que enguany la persona que se n'encarregarà de fer la inauguració de la fira és precisament, o qui participarà a aquesta fira, és precisament la filla, no? Les filles i les netes de Siti Muller. Bé, pel que fa a la inauguració, serà l'Associació Cultural Sant Josep, en motiu de la celebració dels 25 anys dels Premis de Contes Curts i Poesia Ramon Ferrando, però sí que la novetat més important que tindrem enguany, i fruit de la publicació d'un llibre inèdit de Siti Mulet, que es diu, va sortir en l'edició de la fira passada, va sortir la possibilitat que ens va plantejar Amic i Subirats de que hi havia uns textos i de poder-los fer realitat per aquesta edició. Vam agafar el compromís que en aquesta edició faríem la presentació del llibre, i la sorpresa va ser que, posant-nos en contacte, ja tenim confirmada la presència d'una neta, de Joan Siti Mulet, una neta que té 84 anys. Això, la neta era, sí. Però que, evidentment, els va fer molta il·lusió, que vindrà aquí, evidentment, aquesta dona, un viatge tan llarg, vindrà acompanyada de filles i netes d'ella, i evidentment els farem una recepció oficial a l'Ajuntament, i en el moment de la presentació del llibre també serà el moment en què dedicarem tota l'atenció a la neta i familiars que venen, perquè entenem que és un aconteixement, un esdeveniment importantíssim. Evidentment, nosaltres portem molts anys lloant la figura del nostre escriptor més il·lustre, però poder posar-nos en contacte i poder rebre el nostre poble familiars, la veritat és que, a més de la transcendència i la importància que té, és una cosa que ens fa molta il·lusió, i esperem que a partir d'aquí puguem mantenir la relació en els familiars. Víctor, n'anirem parlant en properes edicions, igual que també haurem de parlar de la Fira de l'Oli, que segurament també la teniu ja molt avançada. Moltíssimes gràcies per avui acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I ara què és el que ens toca? Doncs sabem que avui és el Dia Mundial del Teatre, i és per aquest motiu que nosaltres els volem recomanar aquesta obra que aquest proper dia 31 es portarà a terme al Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa, concretament l'obra Gossos, de Nelson Valente. En fem un tastet? Amb imatges. Fem els canvis que vostès no se ho poden imaginar. Corrents i de pressa després d'escoltar això, amb no res, ni amb 24 segons, com aquell que diu, ja tenim preparats els propers convidats. I els propers convidats ens venen a parlar de Tivenys, concretament de Fira Arrels. És aquesta fira que l'any passat es va iniciar. De fet, jo recordo que ells, era una de les activitats que ja volien fer, canviar una miqueta, transformar la fira que es portava a terme a aquest municipi, i l'han transformat en aquest Arrels. Avui en parlarem precisament amb Eladi Galve, que és l'alcalde de Tivenys, i també amb Gianna Vicente, que és la regidora de Fires. Benvinguts els dos i gràcies per acompanyar-nos. Jo recordo que fa temps ja, quan vosaltres vau entrar al govern, vau dir que faríeu una miqueta de canvi d'aquesta fira, una mica o un molt de canvi d'aquesta fira tradicional d'artesania i de turisme. Però en aquell moment va arribar la pandèmia, va arribar una situació que no ens esperàvem, i fins l'any passat no vau implementar aquesta fira Arrels, no? Sí, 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 així és. Teníem claríssim, perquè el 2019 ho vam estar analitzant molt, i també va ser una reflexió compartida en el conjunt d'associacions i entitats i veïns i veïnes, que la Fira de Tivenys necessitava un canvi important a tots els nivells. I en això vam treballar durant aquells anys del 2019, aquells mesos de confecció de com volíem aquest projecte, no? Quan el teníem molt madur i vam aconseguir entrar a l'Ajuntament, malauradament va arribar la pandèmia, però en aquest sentit també és veritat que va ajudar a donar temps a poder-nos explicar millor i a preparar l'escenari del que l'any passat ja va ser una realitat en Fira Arrels, i del que ha sigut un projecte, com tu dius, totalment nou
totalment en vocació de ser referent, en vocació de sortir de Tivenys i en vocació de ser més, jo diria que més que una fira, no? Perquè té un missatge i un fons molt, molt important a nivell humà. I això ha sigut possible, entre altres coses, gràcies al treball de la regidora i també, i molt important, el treball d'una comissió que s'està deixant la vida, per dir-ho així, treballant en la decoració i en tots els aspectes que fan possible i faran possible. L'any passat la vam fer possible i aquest any també. Jana, explica'ns una mica, quan se prepara una nova fira, de cap i de nou, suposo que de vegades penses de dir, jo vull aquests ingredients perquè són ingredients que tenen sortida, i aquests altres els deixo de banda perquè la cosa no funciona tan bé, no? Què és això que s'escull a l'hora de preparar aquesta fira, o quins són els criteris que es volen seguir? Clar, nosaltres partíem d'una base que no havíem estat abans a govern, i no havíem fet cap altra fira. O sigui, començàvem una fira des de zero i una fira nova. Llavors, el que teníem molt clar era que volíem introduir dos valors molt importants, que és la cultura i la gastronomia. Per tant, nosaltres tenim claríssim que és una fira gastrocultural, que vol mostrar i potenciar molt la cultura pròpia i gastronomia pròpia, i a més cada any mostrar la cultura i la gastronomia d'un país convidat. Parlem d'això, no? Del que és el que es mostrarà aquest any, però abans sí que estaria bé fer una miqueta de valoració. L'any passat la vau dedicar, en aquest cas va ser a Romania, no? Va ser Romania. Com va anar aquesta primera experiència amb la fira dedicada a Romania? La valoració va ser molt bona i, de fet, quan vam acabar la fira vam fer també una reunió de retorn en les entitats i en els paradistes del poble. I, evidentment, una nota de 10 no serà, però la valoració va ser molt bona per ser una primera edició, per vindre d'on veníem, que també veníem d'un model molt esgotat, que això també es notava, i perquè era una fira totalment diferent. Canviàvem des del canvi de nom fins al canvi de l'ubicació dels espais, de portar-la dins el poble, en tot el que suposa. I la valoració va ser molt bona a nivell de participació, d'actes, de gent que va vindre a visitar Tivenys i també de la gent del poble, no?, que ens apropava i ens deia «Ei, anem per bon camí», i de fet estàvem i estem molt contents, sabent que teníem coses a millorar i a superar, que és en el que treballem ara per a aquesta propera edició. I el retorn en el país de convidat va ser una experiència molt xula i molt enriquidora. Quines són aquestes coses que s'han de millorar i que s'han de superar? Per exemple, alguna d'aquestes coses que s'ha buscat millorar o canviar-se? Bueno, vam potenciar molt la cultura del país convidat i potser ens va faltar més també introduir més cultura pròpia. I el que intentem enguany és entrellaçar més les dues cultures, fer un cara a cara, una mica. I en quin criteri s'escollixen els països? Primer va ser Romania, enguany serà Mèxic. Per què? Romania va ser perquè primer el que vam fer va ser una reunió amb tots els nouvinguts de Tivenys i vam donar l'oportunitat que algú volgués mostrar, estigués disposat a mostrar la cultura del seu país, i així va ser l'Anna Sanfir, de Romania, que ella ens va ajudar a fer tots els contactes per començar a arrencar. I llavors l'altre criteri, o sigui, el criteri que s'ha seguit per a escollir el país d'enguany ja ha sigut un criteri més tècnic a nivell d'organització de fira, doncs hem decidit triar Mèxic. Clar, trieu a Mèxic, i suposo que a nivell organitzatiu, a nivell de mostrar coses de Mèxic, també necessiteu el suport d'entitats o d'organismes, no? De vegades pots dir, tenim gent aquí a Tivenys que resideix i que és de Mèxic, no? Però hi ha d'altres vegades que necessites algun altre suport. Sí, i de fet crec que és un dels valors afegits de la fira, el fet que no només fas una fira, sinó que acabes fent relacions humanes importantíssimes. L'any passat vam tindre la visita del cònsul general romanès, aquest any també vindrà tot el consulat de Mèxic, i evidentment Fira Arrels necessita d'este feedback i d'aquest contacte que a l'inici de començar la fira, quan decidim el país, és el primer que fem, és contactar en consulat i en associacions que representen el país convidat al nostre país, és a dir, col·lectius en aquest cas aquest any mexicans i mexicanes que viuen a Catalunya i que d'una manera o d'una altra, ja sigui de manera individual o vinculats a un col·lectiu, ens ajuden a fer possible tots els actes
que depenen d'ensenyar i mostrar al país convidat. I què es mostra? Què es mostrarà? Jo sé que encara falten dies, el 21, del 21 al 23 d'abril, vull dir, encara falten molts de dies, ara s'estan en preparatius, que no són poques coses les que s'han de preparar, però què es vol mostrar? Quina vol ser la dinàmica d'aquesta fira d'aquest any? Sí, ara ja, en res ja sortirà el programa d'actes, i hi ha actes per a totes les edats, vull dir, hi ha des de demostracions culinàries, des de tallers, taller de pinyata, per exemple, per posar un exemple d'una activitat infantil típica mexicana, bàsicament poder mostrar tota la cultura i tradicions d'aquell país. I a més nosaltres també tindrem trobada de puntaires, també tindrem passacarrers castells, també tindrem un taller de castells, castells de Tortosa. D'actes n'hi haurà moltíssims, per a totes les edats i durant tots els dies que dura la fira, des del divendres a la tarda fins al diumenge a la nit, contínuament, inclús amenització pels carrers, actuacions per la nit. O sigui, hi ha diferents propostes, però també no només mostrant la història, les arrels i la gastronomia mexicana, sinó també la nostra, no? Sí, perquè és una oportunitat molt bona de poder mostrar-nos al territori i al món. Estos mexicans i mexicanes que vindran i també gent vinguda d'altres racons d'Amèrica podran veure quina és la nostra cultura, en este cas la catalana, què mengem, què ens agrada ballar i què ens agrada fer per passar el temps o quina és la nostra història. I de fet és el que deia Jana, que aquest any hem intentat que se solapen més les dues maneres de les dues tradicions per a que es pugui conèixer més. De vegades també quan solapes aquestes coses, quan uneixes una tradició i una altra, dius, mira, aquesta tradició és molt nostra i s'assembla a aquesta altra que arriba des de Mèxic. Suposo que també us esteu informant molt. La idea una mica és aquesta, i les mostres culinàries també aniran en base a un mateix producte, com una cultura cuina aquest tipus de producte i com la cuina l'altra. És fer una mica el que et diu, un cara a cara. Sí, i l'any passat, per exemple, surten lligams molt bonics, com l'any passat, per exemple, descobrir que el català i el romanès eren llengües germanes, i aquest any, per exemple, un fil potentíssim, que divendres tindrem una taula rodona, com és la història de l'exili català cap a Mèxic de la postguerra, que va ser, jo diria, que el país que més va acollir i millor als catalans i catalanes. Vull dir que també acabes descobrint i explicant lligams que potser no som prou coneixedors o no li donem prou importància. Ara mateix teníem, parlant de la fira de Siti Mulet, i Siti Mulet també va ser una de les persones que es va exiliar, per tant, no deixen de ser coses curioses. Recordarem els dies. Quins són els dies que arriben? 21, 22? 22 i 23 d'abril. I 23 d'abril. Tres dies per a gaudir d'aquesta fira. Encara queda, en podrem tornar a parlar i en podrem tornar a conèixer les activitats, però nosaltres ja els hi hem volgut avançar. Moltíssimes gràcies als dos. Gràcies. I que tingueu bona fira quan arriba, que encara queda. Nosaltres m'on anem, ràpidament, m'on anem a veure les activitats que tenim preparades per aquests propers dies, les activitats d'agenda. Ja sabem que sempre acabem el programa fent una miqueta de pinzellada de totes aquestes diferents propostes d'agenda. Recordem precisament que es comencen aquestes activitats al Teatre Auditori José Antonio Valls del municipi d'Alcanar, que s'inaugura ja el dia 29, es fa la inauguració, o aquestes portes obertes de les que també la passada setmana els hi parlàvem, les portes obertes que es realitzen a l'Institut Montsià. El dia 31 hi ha teatre, amb aquesta representació teatral avui, en motiu del Dia Mundial del Teatre, n'hem fet un pica-pica amb la representació de l'obra Gossos. I el dia 31, del 31 de maig, de març fins al dia 2 d'abril, arriba la 30a edició de la Fira Alternativa de l'Ametlla de Mar. Són algunes de les propostes, en tenim més, perquè a partir del mes d'abril arribarà, per exemple, aquest show que ens arriba a Gandesa el dia 1 d'abril amb The Beatles Abbey Road Show, o, per exemple, el Festival de Músiques en Terres de Cruïlla. Pepet i la banda, de la Sènia, seran qui faran aquesta actuació el dia 1 d'abril. També aquesta challenge BTT Terres de l'Ebre, que arriba el dia 2, i després
després ja entrarem en Setmana Santa amb totes aquestes passions, la passió de Vilalba dels Arcs i amb totes aquestes representacions que estem tenint i que tindrem també al nostre territori. Per exemple, a partir del 26 ja saben que comença la passió d'Ulldecona, no? Pues són algunes de les propostes, o que de fet ja ha començat, algunes de les propostes que nosaltres els hi anirem recomanant. Res més, anem a acabar amb aquesta paraula ebrenca, que és amb el que comencem tots els dies. Després del recull d'agenda, la paraula ebrenca és acovidar. Acovidar, és que no ho estava veient. Acovidar és la paraula ebrenca, que el seu significat és això, convidar. Hi ha molta gent que diu així, t'acovidaré. Doncs jo us acovido a que demà seguiu aquí, a l'Estret de Magallanes. Fins llavors, gràcies.